que también tiene denominación de origen y es muy tradicional, se llama afoga al pitu. El queso afoga al pitu es pues lo mismo que lo del trapo, solo que pues yo creo que ellos se imaginaban pues que estaban ahogando un pollo básicamente cuando estrujaban el trapo. En Asturias somos así. Pero bueno. En aquest sobre t'adjunto un plànol amb el recorregut i les pistes. Que tinguis. Em sembla que estem per aquí. Llavors, si la primera parada és la primera creu, justo aquí. Hauríem d'anar cap aquí. Justo aquí. Hauríem d'anar cap aquí. Cap allà. Hi ha centenars de talaiots en aquesta petita illa. Saps tu per què podrien servir? Això són habitacions. Semblen habitacions. Si us fixeu, tenen el llindar de la porta. Que em sembla que hem d'anar cap allà. Sí, som-hi doncs. Em deixeu el meu paraigua? Gràcies. Som-hi doncs. Come on. Hurry up, it's late. A ver, ¿dónde está Alemania? Aquí. Aquí? Ah? Oh my god! That's another Talayot! It's bigger! Come on, hurry up, people! Recordant. Sí, ja me'n vaig recordant. Quan vaig entrar a la University College of London, vaig estudiar egiptologia. I el meu professor, Lino Specchi, va decidir endur-me amb ell a Egipte. Sí, ja me'n recordo. Va ser una excavació brutal. Els treballs de les arqueòlogues del segle XXI també van servir per determinar que allò que tu vas interpretar com una galeria realment no ho era. Gràcies a un camió grua i a una millor perspectiva de l'estructura, varen observar que l'estructura quedava tancada pel nord i que es tractava del mur perimetral d'una casa. Així, la teva galeria es va quedar definida com una casa. Així, la teva galeria es va quedar definida com una casa post-talaiòtica o del talaiòtic final, amb un pati central, al voltant del qual s'hi distribueixen diferents habitacions. I així van restaurar el mur. Com veus, tots ens equivocam. Meravellós! Reforç de ciment. Polit, oi? Preciós. Sí, sí. Després també vaig haver de destruir part del mur de les 5 puntes del que hem parlat abans. No recordeu? 5 puntes per passar puntes. Què passava per aquí? Passava per damunt del recinte. La taula no era part d'un sostre, no, sinó que tenia un gran
divinitat. Una divinitat total, desconeguda, de la natura. Sí, una divinitat que podria estar molt present a les comunitats prehistòriques menorquines. També vaig pensar una altra hipòtesi. Em va semblar que l'emblema del déu podria haver estat col·locat a sobre de la pilastra. A vista de tots, i per aquí. Bé. Estic una mica nerviosa havent d'obrir això. Com trobaré? Faig publicitat i relacions públiques i, bueno, us demanareu, què feis de publicitat i relacions públiques? Instagram, Instagram and more Instagram! M'encanta Instagram i, bueno, com podeu entendre, ja hi ses pedretes, bueno, no m'ho tinc gaire bé perquè, o sigui, jo m'ho més el tema de Instagram, de ses Kardashian i, bueno, aquestes coses. I, bueno, el que jo vos vull transmetre en la meva visita és moltíssim d'amor i deixar als costats l'egoisme, perquè no és bo. O sigui, la gent vivia aquí, era rotllo New York mesclat amb un poc de Califòrnia. Aquí teniu un panell que si voleu llegir és interessant el que posa. Jo no m'ho llegiré perquè me fa molta verda. Però bueno. Vale, a veure. Jo us he dit abans que estaven a New York, vale? Pues aquesta seria Skyscrapers. Bueno, pues, això ho he llegit aquí, en el llibre, o sigui, reitero, de 9,95, bueno, bonito, barato, en dibuixet, win-win, i res, això sí que m'ho he estudiat i jo diria que recinte de taula és el meu puesto preferit de tot el poblat. Va, entre mi, és normal, te de veus, ho promet. Bueno, sabeu què passa? Que m'encanta aquest puesto perquè els arqueòlegs han descobert que era un puesto per anar de party. O sigui, party hard, el fiestón de verano. Torneu-me! De debò, que jo sense el mòbil no puc fer la visita, no ho veus? Pues Cecília, ja m'estàs donant la telaiòtica perquè jo m'he de comprar un mòbil nou, o sigui aquests me l'han pres. És igual, només vull el meu mòbil. Ni Kardashians ni merdes. Va, camineu! Vale. Ja ha sigut desgraciós, ja està bé. O sigui, you have been... De veres que no sé, A primària me va donar un xungo de veure tanta pedra, que més o menys m'estàs... Però què passa? Us explicaré una cosa supergraciosa que he pensat i a més ets super smart, vale?
Com et sembla? Us agrada? Creieu que trauríem futur? I una cervesa i tot! M'encanta! M'encanta! Mireu, és que no m'ho crec. Com me coneix, veus? Heu sigut vosaltres que m'heu robat el mòbil, no ho veus?